dissabte matí, a l'Església Evangèlica de Mo es celebrà un acte amb motiu del 20è aniversari de la declaració sobre la justificació per la fe, en la participació de representants de l'Església Catòlica, l'Església Anglicana i l'Església Evangèlica. Fa uns 500 anys que Martin Luther King i altres teòlegs cristians varen defensar la teoria que la salvació que venia de Déu a través de Jesús no era resultat de fer bones obres, sinó de la fe en Jesús. En conseqüència, el cel es guanyaria primer tenint fe en Jesús i les bones accions apareixerien com a resultat d'aquesta fe. Aquesta afirmació va ser motiu de controvèrsia entre l'Església Catòlica i l'Església Protestant durant mig segle. Finalment, ara fa 20 anys, les religions cristianes es van posar d'acord. En la celebració es van poder escoltar paraules de cadascun dels representants, es van representar càntics i es va llegir un salm. Una interpretació laica de la teoria cristiana de la justificació per la fe vindria a dir que no es tracta de fer bones obres per ser bona persona, sinó tot a l'enrevés. Primer s'ha de ser bona persona i les bones accions sorgeixen d'una manera natural.